Mil i una aventures viu aquesta nina entre jocs i confitures. Vola, imagina. Ella es diu Martina i és la teva amiga. La Martina tenia moltes ganes de fer un dibuix per regalar-lo a la mare i al pare, però no trobava el llapis enlloc. «Pare, que has vist el meu llapis?» va cridar, però el pare no l'havia vist i la mare tampoc. «No sabem on és, Martina!» li van contestar. La millor manera de trobar-lo era buscar-lo per l'escriptori. Així que va fer petar els dits i... per art de màgia, es va fer petita per cercar per tots els calaixos de l'escriptori. Al primer calaix hi havia la goma d'esborrar, que podia tenir una idea d'on trobar-lo. «Fa dies que no el veig», va explicar. «Els colors potser ens sabran alguna cosa». Tenia raó, els colors havien de ser bons amics amb el llapis, així que els van a veure a dintre el pot on reposaven. «Bona tarda, colors!» va començar. «Que sabeu on és el llapis?» «I tant!» va respondre el negre. «S'ha quedat sense punta i s'ha amagat perquè la maquineta no el trobi». «És darrere l'ordinador!» hi va afegir el blau. La Martina, sense entendre per quin motiu es podia escapar de la maquineta, va anar a buscar el llapis darrere l'ordinador i allà el va trobar. «Hola, fa estona que et busco», li va dir en trobar-lo. Ai, xxxt! No diguis a la maquineta que sóc aquí, o em voldrà fer punta. Va contestar. La Martina no entenia aquella por terrible del llapis que li fessin punta i de seguida li ho va explicar. És que cada vegada que me'n fa, em faig més petit i al final desapareixeré. Vaja! La Martina va entendre la seva preocupació. No et vas fent petit, només canvies de lloc, li va explicar. Quan dibuixes, passes de la fusta que envolta la teva mina a estar sobre el paper. El llapis la va escoltar amb atenció i la Martina li va explicar que si dibuixava una papallona, el llapis es convertia en un dibuix preciós que tothom voldria veure i que eternament seria sobre aquell paper. I si m'ajudes a dibuixar una casa, et convertiràs en la casa on sempre he somiat viure. El llapis va veure que la Martina tenia raó i que ell era un estri molt important, de manera que va acceptar fer-se punta i ajudar-la a fer un dibuix ben bonic. Plegats van fer un sol que sortia per sobre d'uns núvols tempestuosos i unes flors simpàtiques que esperaven ser regades per la pluja. En acabar, estaven ben contents, però la Martina el va voler pintar. El vols pintar perquè no t'agrada prou com l'he fet, oi? Va preguntar el llapis. Tothom pinta els dibuixos que faig perquè són lletjos. Va afegir. La Martina li va explicar que el dibuix era preciós, però que el treball fet en equip sempre millora la feina feta. Un dit sol no podria agafar-te, li va explicar. Han de treballar tots en equip per ajudar-te a dibuixar. Igual que una lletra sola no pot escriure una frase. Necessita tot l'abecedari. El treball en equip és molt important, li va dir. Així el llapis va quedar convençut i van pintar aquells núvols amb el sol radiant i les flors que s'ho miraven contentes. El llapis es va voler quedar aquell dibuix de record, però junts en van fer molts més.
I gràcies a la bona feina feta en equip, la Martina va poder regalar un dibuix preciós a la mare i el pare, que van estar molt contents i el van penjar a la paret. Us ha quedat molt bonic, Martina!